Dijous i en un horari adaptat als comerciants es va impartir una nova formació específica per als qui han fet o volen fer el salt al món de la venda online. Es tracta d'un dels tallers gratuïts del Pla de Suport al Comerç Minorista que organitza la Cambra de Comerç de Reus i que compta amb la col·laboració de l'Ajuntament d'Ascó. Aquí ens trobem destinant una acció només per al comerç, comptant amb l'expertesa de la Cambra de Comerç, per tant, està molt enfocada en aquest col·lectiu i serà bo per ells, no? Perquè els donarà aquestes idees sobre el comerç online, tot aquest canvi digital que s'està vivint, per a veure com s'hi poden anar sumant o simplement per conèixer, no? Pues a veure què s'està fent a altres llocs, per a veure què fan altres empreses, com els està funcionant. Una mica és, puguem-nos anar adaptant també a les circumstàncies que van sortint i per això la formació pensem que és un aspecte clau. La sessió va enfocada a poder aplicar amb criteri la imatge de marca al comerç online. Amb una durada de 3 hores va ser impartida per la coordinadora de Comercium, una empresa experta dins el sector comercial. Avui el que veurem és la imatge amb un principi per e-commerce, però tenint en compte que no tothom té botiga online i que no tothom té e-commerce, l'he, diguéssim, generalitzat amb el que és una imatge digital que podem trobar en una web, en un e-commerce o també a les xarxes socials. No? Com fem aquesta imatge, com la generem i com la comuniquem per poder vendre o bé els nostres productes, o bé els nostres serveis o com a imatge de marca personal. Una quinzena d'assistents van poder seguir el curs, per a molts aprofitant el tancament de migdia dels seus comerços i botigues. Aquests nous coneixements els permetran tenir eines per fer el salt a un nou paradigma de negoci. Sí, aquests cursos estan molt bé perquè sempre, bueno, sempre s'aprèn alguna cosa nova i després t'ajuden amb la part del negoci que potser no domines tant i que sempre te dona una mica de recolzament per treballar un mes. Bueno, la part digital potser més que costi és que li has invertit molt temps. La sessió, que es va allargar fins quarts de 5, va incloure un dinar a peu dret.